Els pastissets de boniato han sigut i són un dels productes més tradicionals en els dies de Nadal a la comunitat, però especialment a Puçol. Moltes són les famílies locals que sempre porten fins a les seues taules este dolç tradicional i que a més està riquíssim. La pastisseria Carmen Aiza de Puçol porta anys elaborant estos pastissets durant tot l'any, però especialment durant les festes nadalenques, on arriben a vendre fins a 1.000 pastissets de boniato al dia. La recepta és molt senzilla. Necessitem oli, farina, sucre, moscatell i anís per a pastes de destil·leries Pla. El primer pas consisteix en elaborar la massa a partir de la qual fabricarem els pastissets de boniato. Aboquem l'oli en un recipient on anem a col·locar tots els ingredients necessaris per a fer la massa. Després, ficarem l'anís i el moscatell de destil·leries Pla i, per últim, inclourem la farina. Aquestes porcions seran les que determinen la mesura de cadascun dels pastissets de boniato que anem a preparar. A continuació, amb aquestes porcions farem redolins. Com veieu, es tracta d'un procés estrictament artesanal que porten fent durant molts anys amb la mateixa recepta els mestres artesans de la pastisseria Carmen Aiza de Puçol, una recepta apresa de la iaia que va ser la primera en crear-la i en fer-la. Han hagut pastisseries de la comarca que, veient el sabor inigualable d'estos pastissets, han preguntat pels licors que utilitzen per elaborar-los a Carmen Aiza, que li donen aquest sabor tan diferent. La resposta és clara: licors de destil·leries Pla. Una vegada llestos tots els redolins, arriba el moment de preparar la massa per a poder incloure el farcit del boniato. El següent pas serà aplanar la massa per a poder donar-li la forma del pastisset. S'aconsegueix gràcies a esta màquina prensadora. Els pastissets de Carmen Aiza passen una a una cada boleta per aplanar-la per ella, abans d'incloure el boniato en la massa i donar-li la forma final al pastisset. Després es pinta cada pastisset amb rovell d'ou per a que tinguen aquest color tan apetitós. Sucre i canella seran els últims detalls abans de passar al forn, on estarà durant 20 minuts. L'últim pas, abans d'arribar als clients, serà la col·locació dels pastissets en les caixes per a poder vendre's a la tenda. Sens dubte, estos pastissets de boniato seran un detall dolç amb el que completar els sopars i dinars de Nadal que agradarà molt a la família i també als amics.